Hola! Aquest llibre és de Mama, vull que siguis com un elefant. El títol és Mama, vull que siguis com un elefant i us el recomano molt perquè el llegiu, perquè és superdivertit. I a més, les il·lustracions són de Marta Muntanya i la que l'ha fet és la Cinta Arasa i a més és superxulo perquè té poquetes pàgines però és superdivertit i us el recomano molt. Aquest llibre va sobre una mare que va molt atabalada amb el temps i que sempre s'està mirant el rellotge. I un dia el tio Pep li va regalar un peluix al nen i aquell peluix el prenia a tots els llocs fins que un dia se'l va deixar a casa. I si voleu saber què va passar, teniu que llegir-lo perquè és superdivertit. Adéu!